Després de més de 2 mesos, Jordi Alba s'ha tornat a entrenar amb els seus companys. Ha estat aquest matí a la ciutat esportiva i, per altra banda, Xavi Hernández i Iniesta han fet feina al marge, els dos perquè pateixen unes molèsties musculars. Iniesta hi va viatjar a Madrid per recollir el guardó de l'LFP a millor jugador creatiu i va aprofitar per parlar del partit a Sant Mamés. Pero no hay ni un ápice de confianza menos que hace 2 semanas ni desde el inicio. Yo creo que esto al final es una carrera y cuando las cosas no vienen bien, pues hay que dar la cara y hay que intentar estar mejor. Sandro Rossell va recollir els 2 premis de Messi, el de millor davanter i el de millor jugador. L'argentí va deixar un vídeo d'agraïment gravat. Para mí es un orgullo muy grande que me hayan elegido como el mejor jugador, que me destaquen con este premio, así que agradecido a todo ello. Y Zubizarreta va ser l'encarregat de recollir el premi de Deulofeu a millor jugador de segona A i com Messi va deixar un missatge pels membres de la gala. Gracias a todos los que me otorgáis el premio a mejor jugador de la Liga Adelante. Estoy muy contento y nada, agradecer a todos mis compañeros. Sergio Ramos va protagonitzar un dels moments més còmics de la nit quan es va equivocar a l'hora de lliurar un premi a Edu Albàcar. Sí. Espérate, pues ahí pone Sergio Ramos. Oh, bien. Però per moments còmics, el de Joey Dorsey a l'entrenament de portes obertes d'ahir al Palau. El pivot va acceptar el repte d'una cheerleader i va intentar ballar el Thriller de Michael Jackson. I avui el Barça ha presentat la nova web adaptada que la fa accessible a totes les persones amb discapacitats físiques i mentals. Amb l'espot d'aquesta nova web marxem i us esperem a les 10 de la nit amb un nou Info Barça. Per un Barça sense barreres.